Donald Trump proposa fer-ho a 50 anys. Com ho veus? No sé si tu també ja has sentit alguna cosa al respecte i si penses que... Ell diu que baixarà la mensualitat a les persones que contratin una hipoteca a 50 anys, però 50 anys pagant se te fa ja etern, no? Sí, però bueno, això és un argument d'aquest senyor que no fa falta ser molt lumbreres, no? Al final, si fas a 40-50 anys, està clar que la quota serà més baixa, però volem estar hipotecats 40 o 50 anys mirant cada mes la quota de l'hipoteca, doncs no seria un bon consell. Això seria heretar hipoteques, no heretaries un immoble, heretaries una hipoteca. Ara parlam de Donald Trump, que ja ha imposat aquesta mesura d'hipoteques a 50 anys, però fent una petita recerca hem trobat bancs espanyols, com era el CaixaBank, que oferia aquestes hipoteques fa anys, els anys de la bombolla immobiliària, o sigui que podrien tornar ara en aquest moment. Jo espero que no. El que és la jurisprudència, la doctrina, la legislació espanyola en aquest sentit ha evolucionat d'una manera més correcta, més restrictiva en quant a pràctiques d'aquest tipus. Aquestes notícies que han sortit ens fan pensar en èpoques passades, aquella, recordàvem, crisi de 2008, precisament originada als Estats Units, en la crisi de Lehman Brothers, i en pràctiques com aquesta. Al final, com bé dius, Marta, al final la gent heredarà un habitatge i aquell habitatge amb hipoteca també inclosa, perquè, clar, 40-50 anys, a no ser que t'hipotequis en 20 o 30 anys, la gent se morirà pel camí. Això és una molt mala decisió financera i és veritat que assusta bastant que un senyor president dels Estats Units faci aquestes notícies o posi en pràctica aquestes qüestions. És preocupant. Esperen que no arribin les hipoteques a 50 anys, tot i que és vera que cada vegada s'investiguen nous models perquè la crisi de l'habitatge és una realitat, que no sigui aquest el model a imposar hipoteques a 50 anys. En tenim prou en les hipoteques actuals, que són ben cares i molt males d'assumir. I ben llargues. I ben llargues, també.